Mira, te vull explicar com Déu va canviar la meva vida. Mira, jo no vaig conèixer la meva mare i el meu pare era una persona molt religiosa i jo tinc una germana i el meu pare ens ensenyava sempre pues, a resar les coses de Déu, no? I, bueno, i per circumstàncies perquè es va veure en dues nenes soles, sense dona, doncs ens va posar en un convent de monges i la veritat que va ser terrible, va ser, per mi va ser terrible. En allà hm, no t'ensenyaven a, a estimar ni... No, aquestes coses només aviat, eh, per mi va ser un calvari. I la veritat que jo, mm, hm, a més d'aprendre les coses bones, vaig aprendre a ser, com te diré, arisca, no sé si entens, separada molt de la gent, no, no tenia mo molta relació amb, amb els companys que hi havia allà al convent, no? A llavors, eh, amb els anys, doncs, eh, quan varen sortir del col·legi, doncs pues, és clar, jo ja era una noieta i vaig voler viure pues, la meva vida que jo no coneixia. No? És el meu pare mm, estava sempre preocupat perquè, és clar, mm, eh, nosaltres eren jovenetes i al no tenir la seva, a no tenir dona, doncs eh, ens tenia que cuidar molt i, és clar, nosaltres mm, eh, fèiem el que volíem amb els amics i així, no? I el meu pare sempre ens arrenyava i sempre però el meu pare com més m'avisava, més, més en contra anava del que ell m'ensenyava, no? I bueno, mira, i així es van passar els anys i va arribar un dia que vaig conèixer el meu marit, me vaig casar, eh, vaig tenir una filla i la veritat és de que me vaig casar amb una persona pues, que estava molt bé econòmicament i la nostra vida era fantàstica. Les amistats que teníem també era de molt bona posició econòmica i la nostra vida era la del món, m'entén? I, bueno, I amb el temps, pues, mira, les coses van anar a passar, van passar, van passar anys, i va arribar un dia que per situacions de familiars pues, va haver-hi necessitats i nosaltres doncs, pues, vàrem voler ajudar a la família i la nostra economia va anar a menys. I clar, al anar a menys nosaltres ja no podíem seguir el ritme d'aquests nostres amics. I llavors ens varen veure molt apurats i varen dir ja que tenim els nostres amics, doncs demanem-los ajuda. Doncs pues, no varen tenir ajuda dels nostres amics ja, eh, a nosaltres, quan ens veien, ens saludàvem i així, però ja eh, era diferent, no? Bé, jo, la veritat, estava molt desesperada perquè la situació que estàvem era molt apurada en aquells, en aquells temps. I llavors, me'n vaig recordar que el meu pare sempre, quan tenia una necessitat, bé, és que ell sempre era una persona molt religiosa, sempre demanava Déu, no? Però jo me'n recordava i el sentia moltes vegades quan demanava Déu ajuda, no?, i, i vaig pensar, doncs pues mira, faràs el mateix, demanaràs ajuda a Déu, però no perquè jo volgués, eh, eh volgués a Déu, sinó per la meva, pel meu interès. No? I llavors, eh, un, dia, un dia molt desesperada, vaig dir, pues, Déu, si sí, existeixes, mostra-te i ajuda-me. I la veritat que te diré que aquell dia era un dimarts, al matí que no oblidaré mai me'n vaig anar cap a, a comprar, a anar a la plaça, i a la plaça del Gra, doncs, eh, hi havia un noi, que era un germà, que estava dibuixant el, el, la figura de Jesús, i me vaig parar allà a mirar-lo. I quan va acabar, va posar un versicle que deia «Jesús, jo sóc el camí, la veritat i la vida». I amb aquestes, que mentre estava mirant això, se va, se va apropar una, una senyora molt agradable, i me va dir, mira, som cristians evangèlics. I vaig, jo vaig pensar, bueno, a mi... I llavors me va regalar un llibret de, de l'Evangeli de Sant Joan i me va dir que el Me va dir que se reunien a casa seva, me va dir els dies que se reunien, les hores que se reunien... I bueno, i res, molt amable, es va despedir. I al vespre a casa vaig llegir aquest llibret. I la veritat que per mi aquest llibret no em deia res. Jo estava preocupada i jo el que volia era solucionar els problemes de casa meva d'una manera o una altra, no? a llavors, i tampoc volia anar a casa d'aquesta senyora, perquè de veritat que no, no tenia cap ganes, però mira, cada vegada que anava a comprar o anava a comprar, això sempre me la trobava pel carrer, i sempre molt agradable, m'invitava pues, a que anés a les reunions, i, i me va regalar una, un nou testament, a llavors aquest nou testament vaig començar a llegir-lo, eh, de tant en tant, no sempre, perquè tampoc en tenia res, i al final em vaig decidir anar a aquesta reunió. Mira, no sé per què, doncs pues vaig anar-hi. I la veritat que em van ser persones molt agradables, bueno, de veritat, eh, meravelloses, de veritat us ho dic. El que passa que la manera que ells resaven, que jo no estava acostumada a això, doncs al veure que parlaven i que eh, demanaven perdó i deien els seus pecats i demanaven perdó, a mi allò em semblava, eh, em feia vergonya, la veritat, ho trobava vergonyós i la veritat el que m'agradava eren les cançons i, i la música que, que tocaven i allò me va agradar molt no? i com que a mi m'agrada molt la música doncs vaig continuar anant en aquestes reunions eh, i la veritat que amb el temps mm, ells m'anaven ensenyant i tot això però jo mateixa me'n donava compte no? que em uh, sentia malament de la manera que jo pensava, la, manera, la meva manera de ser, eh, uh, que jo veia que allò, segons és el que ensenyaven a través de la Bíblia, no era, no era el que Déu volia. No? I, i Me trobava malament i vaig començar a, a canviar, a deixar coses que, per exemple, la meva manera de criticar, la meva manera de falsos testimonis, moltes coses de la meva vida dolenta, que no penses que són pecats i, i llavores jo me vaig donar en compte que jo el jo lo que feia a Déu no li agradava. No? I vaig començar a deixar coses, coses dolentes de la meva vida. No? I va arribar un dia que era el, el mes de juny del 82 a llavors vaig acceptar Jesucrist. Vaig acceptar Jesucrist com el meu senyor i salvador, i vaig demanar perdó, i, i Déu des de l'ego va anar canviant la meva vida. Doncs pues, eh, vaig acceptar Jesucrist com el meu senyor i salvador, i jo llavors tenia 36 anys, ja ara en tinc 69. Soc viuda des de fa uns anys, i la veritat que durant aquests anys han passat moltes coses, no? però sempre he tingut i tinc el Senyor al meu costat, amb tot. Sempre he vist la seva mà en mi, no? I estic, ara sóc una serva de Déu i estic tan orgullosa de servir el meu Senyor i donar-li gràcies cada dia per la misericòrdia que ha tingut en mi. Per mi, Crist és el viure de cada dia i li don gràcies cada dia per la misericòrdia que ha tingut en mi.